comissió plena de famílies que volen transmetre la seva tradició fallera als seus fills. Valenciania per els quatre costats d'esta dona que s'emociona al arribar a la plaça de la Mare de Déu. Gemma, avui és el teu dia, mira-la als ulls i gaudint d'este moment. Plora i deixa que resbalen les teues llàgrimes per la teua cara. I com no, recolzada per tota la seva comissió infantil, arriba la fallera major infantil de la falla Teramis Arròs José María Montes Bernat, xiqueta Alba Pérez Piqueras, acompanyada pel seu president infantil Álvaro Barjas Ñóñez. Alba, bonica, ja estàs ací, en la teua feina com a fallera major infantil de la teua comissió. Un dia que mai oblidaràs. A Alba i a Álvaro li acompanyen les seues famílies que no poden aguantar les llàgrimes d'emoció. Acomiadem a la comissió infantil de la falla Teramis Arròs José María Montes Lerna en la seva banda de música a Montserrat per a donar la benvinguda a la seva comissió major. Les famílies i les parelles de la falla Teramis Arròs José María Montes Lerna que volen compartir suït de la seva mareta. Xiquets i xiquetes de la falla d'Aroca Padre Viñas i Ayacentes fan la seva entrada a la plaça de la Mare de Déu desfilant en esta cara de valenciania quan arriben a veure a la nostra Mare de Déu. Una gran comissió, la de la falla Teramis Arròs José María Montes Lerna, composta per 330 fallers que treballen i disfruten de la tradició fallera. Falla d'Aroca Padre Viñas que té a la xiqueta Carmen Paños Ramírez com a fallera major infantil que va acompassada per el seu president infantil Javier Paños Ramírez. I acompanyada per la senyera. Ja podem veure pel carrer del Micalet a la fallera major de la falla Teramis Arròs José María Montes Lerna.
té a la seva fallera major Noemi Gómez Chacón, que arriba així a la